Aquestes fotografies i selfies són els únics records que els turistes, que de mica en mica van tornant a la ciutat, poden emportar-se de la Sagrada Família. A partir del 29 de maig, però, la Basílica reobrirà les seves portes. Es troba tancada des de l'octubre, una decisió de la Junta Constructora davant la manca de visitants i els confinaments perimetrals. Ara que les mesures s'han relaxat, han decidit tornar a obrir amb un horari limitat. En aquesta nova reobertura, la Sagrada Família de moment només es podrà visitar els dissabtes i diumenges de les 9 del matí a les 3 de la tarda i les entrades ja es poden comprar a la seva pàgina web. El juliol de l'any passat, després de 4 mesos tancada, la Sagrada Família va acollir aproximadament 2.000 visitants al dia, una xifra molt inferior a la de l'any anterior. Han dicho que está muy bien y que estaba cerrada y que la van a abrir dentro de poco. Entonces queríamos aprovechar para poder hacer la visita. Yes, I wanted to visit La Sagrada, but it's closed now and it opens on Saturday and we are going back on Saturday. El tancament temporal del Temple de Gaudí no només ha afectat aquells que volien visitar-lo. Els negocis al voltant també han patit les seves conseqüències. La facturació 100% no, però quasi, perquè al no haver-hi turistes, nosaltres vivim del turisme. Ara que els turistes tornen a visitar Barcelona, es confien que la situació millori. Però de moment, la pandèmia ha endarrerit la finalització de les obres del temple, que s'espera que s'acabin, ara sí, l'any 2030.